Alerta, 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 sobre informació. Ei, InfluGPT, el meu crush es diu Marc, viu al carrer Major i té un gos que es diu Pelut. Prou, què fas explicant-li la vida del Marc a un algoritme? Però si la IA m'ajuda, és com la meva millor amiga i no em jutja. Sí, escolteu que no jutgem. Gràcies per les dones del Marc. Ara respondré a un servidor de l'altra punta del món per vendre-li publicitat sobre menjar per gossos fins l'any 2050. Ups. La IA no té secrets, tot el que li dius s'ho queda. I encara que no t'ho sembli, només treballa amb dades, no amb sentiments. No és ni una amiga, ni un familiar, ni un metge que pugui aconsellar-te bé. No li donis mai informació real, noms, direccions. La IA s'inventa coses. No li confiïs els deures de mates ni que t'ajudi amb els teus problemes. És una eina, no el teu psicòleg, ni un amic, ni un confident. Escolta, GPT, com puc fer que l'Arroig sigui més guapo? El ROC 404 impossible de realitzar, flipat. Ploro!